els arbres començaran a florir a partir de que s'acabi el fred. I aquí teniu un gran exemple d'un arbre molt intel·ligent, que són els roures. Els roures, i fins que no s'acabat el fred, no comencen a florir. No es deixen enganyar, són així de llestos. Aquí en aquest encara hi queden fulles d'aquesta d'any passat, que no han caigut perquè no ha fet prou ben perquè per tirar-les. Però en el moment que comencin a florir els roures, llavors sí, s'haurà acabat el fred i haurà començat el bon temps. Per tant, si mai voleu saber si el fred s'ha acabat o no, busqueu un roure i mireu si ha florit o no. Si ha florit, s'ha acabat el fred. No ha florit, encara ha d'arribar més mica més de fred. Fa una mica de vent i als roures els hi cauen les fulles perquè estan secs. Li falta aigua. Falta aigua. Alguns, no tot. No venen. Estan enfeinats menjant. Que vinen. Ai, niña. El tancat dels cavalls. Atenció, que no te'n rampis, Maria. No, m'apaga. Guarda de seguretat. Distància de seguretat. Distància de seguretat. Avui no n'hi ha res. Eh? Nosaltres deuen ser baixos. Ja és el molt robot on hi ha els cavalls, però avui no hi ha més cavalls, només hi ha el menjar. Sí. Només hi ha bales. I les roques, i els arbres, i l'espai. Però no hi ha cavalls, avui deuen ser baixos de tot. Estem al final de la baixada. Sí, aquí on hi ha els cavalls. Bueno, avui no hi són. On? A vegades hi ha cavalls. Ja, m'he portat a l'altre de baix, que hi ha d'haver-hi més ombra. En fi, això. Només podem veure les bales de palla. Vete aquí les bales de palla. Ja estem arribant al tancat dels cavalls. Sí. Comprovem si hi ha els cavalls, si no hi són. No hi són avui. Tant, una altra zona més ombrejada. Perquè avui fa molta calor. Estem arribant al tancat dels cavalls, que no hi ha els cavalls. Només hi ha... I que us ho passeu molt bé i ens veiem. Adiós! Mua.